Benvinguts a classes de la nostra llengua. Con lo cual, viva Espanya! Viva el rei, viva l'orden i la llei. Delegado, tu ets el delegado, eh? No ets el professor. Au, menja un panet de chorizo i calla. Està més guapo que un guia. Però mira... Benvinguts a classes de la nostra llengua. Avui farem classes d'anglès i, con lo qual, all my loving. Nai, no, nai, no, na. All my loving. Nai, no, nai, no, na. Però, professor Busa, a veure, som la comunitat que pitjosa lletgeja. Jo crec que hauríem de fer català, eh? No, perquè així podremos escribir mal en más lenguas. Seremos putíclota. Bé, basta, basta. Bé, en anglès, que se diu doc. I veterinari, doc. No, jo crec que se diu veterination, eh? Font, el dia que tengas un màster en Harvard, m'avises, que jo quiero hacer uno. Eso, màster, jo tengo uno de màster de l'universo, eh? Basta, anem a repassar els números. Delgado, tu mateix, comença. Sí, bueno, el número uno és Juan. Juan, com el meu cunyat, Juan Ortega, eh? Sigo, eh? Sigo. Two, three, four... Five. Ha dit five. Sí, ha dit five. Por culo te la inco. Basta, basta, basta. Per avui teníem una redacció. My Poblation, és a dir, el meu poble. Font, comença. Sí. My Poblation names sa poble. In sa poble, the puto station, som mel de veia, eh? La nostra llengua is catalan. Here and in China popular. No, hi ha una blasfèmia tan grande des que Jesulín grava un disco. Sí, castigat, copiaràs tres vegades el Quijote sense... Però què és això? Quien ha enxorizado el Quijote? El deschorizador, que lo deschorice, buen deschorizador será. Ha estat endegado. Però... Ni pero ni pepero. Aquesta era una versió molt antiga, del 2002. I de més ja vos tenc dit mil vegades que no quiero chorizos aquí. Con lo cual, Delgado, vas al diré. Nai, no, nai, no, na. Vas al diré. Nai, no, nai, no, na.